Ich liebe du, te amo. Una bonica manera de començar el dia, no troben? Doncs, si més no, és romàntica. Així vam acabar ahir, justament, plantejant-los una incògnita ben sentimental. Els preguntàvem com era que si totes les llengües veïnes del català feien servir derivats del verb amar per vestir aquesta frase tan romàntica que han fet cèlebre tots els enamorats de totes les èpoques, com era que en català fèiem servir un verb tan fofo com estimar. I no serà pas perquè en català no en tinguem de derivats del verb amar. I prou que fem servir derivats per referir-nos al frec a frec de l'amor, com ara enamorar-se, o amant, o arts amatòries, amorós, enamoradís, amistançat, fins i tot. En canvi, estimar, per començar, etimològicament, estimar ja prové d'esma, una aptitud per a fer instintivament alguna cosa. I, francament, fer l'amor d'esma, doncs ja em diran. Inclús els derivats objectiven els derivats d'estimar, més aviat ho transformen tot en un càlcul, perquè tenim l'ajut inestimable, que és un ajut que no es pot acabar de mesurar, podem sobreestimar o subestimar algú, i una estimació és directament un càlcul, com molt bé saben tots els inspectors aquests d'Hisenda, ara tan cèlebres, perquè la EOS és l'estimació objectiva singular que hem de fer per la nostra declaració de renda. En definitiva, els catalans no ens amem els uns als altres, sinó que fem servir estimar per raons cacofòniques. I la cacofonia és un so més aviat desagradable provocat per la repetició de fonemes o síl·labes que o ben bé són iguals o bé provoquen mots més aviat discordants. Ho exemplifiquem perquè ho entenguin ràpidament. Si ens imaginem la típica escena de l'amant o la amant pensarosa davant d'una margarida, esfollant-la i mirant-se les fulles dient «m'estima, no m'estima, m'estima, no m'estima». Esclar, aquesta mateixa imatge, fent servir el verb amar, queda francament malament. Mama o no mama? Gairebé la qüestió s'assembla més a les competències dels alcohòlics anònims. A l'hora de referir-s'hi, allò de «l'estimo», tampoc no funcionaria bé amb el verb amar, perquè l'amo quedaria, no sé, com molt possessiu, una mena de model d'esclava submissa que, francament, ja no es porta. De manera que els catalans ens amem, no ens amem els uns als altres, sinó que ens estimem per por a la cacofonia. Avui els volem deixar amb un enigma de mots encreuats, però no és pas cap definició. És ben cert que el gran invent que va comportar el naixement dels mots encreuats l'any 1913 va ser la creació del quadret negre. Però vostès saben per què van néixer els mots encreuats blancs?